Jo som na Catalina Me Ballester i actualment, entre d'altres funcions, som la responsable de l'Oficina d'Accessibilitat Cognitiva de Coordinadora. El nostre projecte consisteix bàsicament en realitzar avaluacions d'accessibilitat cognitiva, però amb la peculiaritat que realitzam els informes en lectura fàcil. I això ho fem per dues raons. Una, perquè ens permet que els validadors, que són les persones amb discapacitat intel·lectual i amb dificultats de comprensió que s'han format per a fer aquesta feina, puguin participar en tot el procés, des del principi fins que redactam l'informe i que el presentam al responsable de l'espai avaluat. Així, quan anem a la reunió, com que han participat en tot el procés, ells també defensen els punts negatius i les propostes de millora. I després, també aquest projecte ens ha servit per mostrar d'una manera molt pràctica què és la lectura fàcil o què és un test de fàcil comprensió. El projecte neix d'una manera, en principi, molt petiteta. Varen començar fa 2 anys. Primer era un interès de totes les professionals que treballem aquí i perquè aquí a les Balears i Mallorca es veure que en aquest sentit anem molt enrere, tenim molta feina a fer. I quan vam començar a parlar amb usuaris i usuàries, què els semblava, els va encantar la idea i se van enganxar que el seu entusiasme ens va animar molt a posar-ho en marxa. Com que, evidentment, l'accessibilitat cognitiva forma part de tots els àmbits de la vida, en principi estàvem oberts a qualsevol tipus d'entorn, d'espai d'ús públic. El que ha passat és que tenim molt bona resposta d'espais culturals. També és vera que comptam amb la col·laboració de Prova Cultura Balears, que ens ha obert moltes portes. Llavors, no exclusivament, però estem fent molta feina amb espais culturals i és un plaer, perquè és vera que aquesta unió de cultura i inclusió social fa molt bona parella. Els textos escrits formen part de qualsevol entorn o espai que puguem avaluar. Per tant, sempre parlant amb els responsables d'aquests espais de lectura fàcil. Sempre propostes de millora, sempre hi ha que han d'incloure o bé un test de lectura fàcil o, sobretot, de fàcil comprensió, tant a les seves pàgines web com en tota la documentació on expliquen els seus serveis. Ara estem iniciant una línia de col·laboració amb l'Ajuntament d'Inca, és un ajuntament aquí important a Mallorca, sobretot en l'àrea de cultura, i això, clar, ens obri portes, perquè ens dona a conèixer altres entitats. Sí que pensam que en lectura fàcil, en relació a la literatura, volem fer molta feina en biblioteques públiques, perquè, clar, evidentment això és una roda. Com més se conegui, més demanda hi haurà i, per tant, també comptarem amb més edicions en lectura fàcil. Nosaltres sí que tenim un poc aquesta pena que hi ha un patrimoni literari increïble, però que no arriba a tothom i com a societat no ens ho podem permetre. La resposta és molt positiva perquè els agrada molt fer aquesta feina i estem aprenent tots contínuament perquè, clar, si hem de visitar un nou espai, això ens implica que hem d'estudiar aquest espai, l'hem de visitar, l'hem de conèixer,
Clar, després hem de redactar l'informe, llavors els s'han d'implicar molt. I clar, és una feina molt agraïda. I després se senten molt reconeguts, perquè clar, després mos rep el director del museu, mos rep la regidora de Cultura. Això ja no hi ha qui ho aturi. No, això és imparable, perquè evidentment la gent respon molt bé. Clar, nosaltres partíem que aquí tenim molta feina a fer perquè encara és molt desconegut. Tothom ha experimentat la frustració de no entendre bé un document, de passar-ho malament. Per tant, la gent empatitza i no mos faltarà feina en aquest sentit. La intenció és un poc també arribar a professionalització, és a dir, ara hem treballat tot aquest temps d'una forma voluntària perquè anem aprenent. Aprenem els tècnics i aprenen els avaluadors i avaluadores, però evidentment això s'ha d'anar professionalitzant.